Tenir estudiants conscients dels seus drets obliga el govern, obliga els rectors i rectores a accelerar el canvi per tenir unes universitats plenament catalanes que també ens acosten al país que podem ser. Sabia les intervencions, el que s'està dient, s'ha hagut amb la Generalitat a tirar el carro, no ho fa perquè no fa un reglament per desenvolupar el català dins de les universitats tal com seria normalment. D'una banda hi ha el reglament d'usos lingüístics que han d'aprovar les universitats i de l'altra banda hi ha la qüestió concreta, l'exigència del nivell C de català al professorat. Tot això tira, però tira a un ritme que jo diria no és suficient. I en part és perquè la llengua, sap greu dir-ho però és el que hi ha, encara genera massa sovint pors, incerteses i posa en evidència problemes d'autoestima. Per tant, la participació d'uns estudiants desacomplexats, segurs dels seus drets i amb coneixement suficient i exigents farà avançar això més ràpid. Els acords hi són, es compleixen parcialment i amb el suport del govern desplegant des del punt de vista de la regulació aquests acords donarem més cobertura perquè els rectors els puguin aplicar i també perquè puguin posar en funcionament el reglament d'usos lingüístics que és responsabilitat exclusiva dels rectors. Per tant, això ja dic que vol dir anar tots alhora. Aquí hi ha sindicats d'estudiants donant suport al manifest representatius de la gran majoria d'estudiants de Catalunya i sabem que s'hi poden afegir d'altres. Per tant, la plataforma universitària pel català, amb aquest acte d'avui, deixa sense marge actuacions que escapin d'aquest compromís. Sí, això dona aquesta cobertura jurídica que reclamen ells si el cas desenvolupi aquest reglament. Sí, la part jurídica és important, però realment hi ha molta feina a fer en el detall. És a dir, que cada professor tingui plena consciència que està actuant de part de l'administració, que molt bé que té uns drets lingüístics, però que l'estudiant té uns drets lingüístics i això no és una conversa al carrer o en una biblioteca, és una conversa entre algú que està fent de professor o professora i un estudiant que té uns drets. Per tant, hi haurà molta feina a fer a concretar més com volem que sigui el dia a dia. Tinguem clar que un professor sàpiga català és una condició indispensable perquè el parli, però després no garanteix immediatament que l'usi. Per tant, hi ha encara molta feina per fer. Jo penso que si els estudiants estan en aquesta comissió de seguiment del finançament per objectius en l'àmbit lingüístic, ajudaran a portar més realisme a la política lingüística. Que no n'hi hagi prou amb acords o amb proclames o amb reglaments, sinó que puguem incidir amb més concreció sobre allò que no va prou.